Per a la regulació de velocitat en un cilindre de doble efecte, instal·lam elements de regulació com els que hem vist per als de simple efecte, a les dues vies d'entrada d'aire i sortida d'aire del cilindre. Si ens fixam, aquests elements els podem connectar de forma molt similar però diferent en el circuit de l'esquerra. Diguem, l'aire entra sense dificultat tant en una via com en una altra, i surt regulat, mentre que en el de la dreta és el contrari. L'aire sortirà sense dificultat i entrarà regulat. Anem a veure-ho. Quan premem, veiem que l'aire està entrant sense dificultat, però és la sortida la que passa pel regulador i obliga la sortida lenta de la canya. El mateix a la tornada. Malgrat això, a l'altre cas, és l'entrada la qual va escanyada i va entrant l'aire a poc a poc. En la simulació no s'aprecia. Però en els circuits reals passa que en el circuit de l'esquerra es produeix una sacsejada a l'arrencada, fins que s'equilibren les forces i després es millora la regulació de velocitat, independentment de la càrrega que hagi d'arrossegar el cilindre. Mentre que en el circuit de la dreta, l'inici del moviment és més suau que en el cas anterior, però no hi ha tant de marge de regulació de la velocitat i no permet aplicar-se en casos del cilindre realitzi esforços de tracció. En el cas que el cilindre de doble efecte estigui controlat per una vàlvula 5-2, es poden disposar simples reguladors de cabal a les vies 3 i 5 de sortida d'aire. De manera que quan el cilindre surt, quan surt per la vàlvula, per la via 3, es regula pel seu regulador. Quan deixem de prema el pulsador de la vàlvula, la sortida es fa tot per la via 5, que aquesta està regulada pel seu regulador. Cada regulador es pot regular a un percentatge diferent, a la qual cosa la velocitat d'entrada i sortida no ha de ser la mateixa.